Uy, el problema número 2. Así es de man faxi que vuestra fe. Una chica té una escala de 1 metre i vol arribar recolzant-la sobre la paret a una finestra que es troba a 9 metres d'altura. Jo, sincerament, no sé per què la xiqueta esta vol escalar una escala per arribar a una finestra. No sé si és que vol atracar la casa. A. Quina distància de la paret ha de posar l'extrem inferior de l'escala? Pues si això és la caseta i això és esto, pues tenim que calcular a quina distància la té que ficar per arribar a la finestra. Aleshores, tenim que fer el teorema de Pitàgores. Sí, tu fes això del teorema de Pitàgores. Ja estàs una altra vegada que te dic que te calles. És que m'agrada fastidiar-te perquè és molt divertit. Pues us vaig a dir que este qui està parlant ara, que no sóc jo, és la meua veu del cap, que m'incordia molt tot el rato. Que te calles ja, tetite. Tu sí que te calles, vés-te fora, que estic fent un problema de matemàtiques. Bueno, i fem que el teorema de Pitàgores... que és aquest, d'ací. Aleshores, fas que 10 al quadrat és igual a 9 al quadrat més un catet al quadrat. Que és 100 al quadrat. Ui, no, al quadrat no. Que és igual a... Sí, és igual a... Que te calles! 81 més un catet al quadrat. I aleshores fas i restes. I aleshores pues, fas l'arrel quadrada de lo que has restat. Que seria... No dona exacte. No dona exacte, no. No dona exacte. I dona 4,35 metres. Aleshores, luego, este es molt fàcil, sí, bonico i tal, i molt preciós. Però luego ve el 2 que diu, si se n'ha adonat que ha de posar-la a 2 metres de la base de la paret, perquè si no s'esbarrarà, s'esbarrarà. A quina altura podrà arribar a plegar a la finestra? Esto sonó como a película. Bueno, pues para que no se esbare la chica, pues ha puesto la escala a 2 metros, porque aquí estaba a 4,35, entonces no podía, porque no podía. Y entonces, pues, uy, esta manchita de aquí, que es, bueno, y aleshores, pues así es el mateix, pero cambiad de manera, no tenéis que restar, y yo creo que eso es no más fácil, no más fácil. Y voy colorita tan temperes. Bueno, y fema eso, el mateix que abans. La coquereta. I fas això, el teorema de Pitàgores una altra volta, i aquesta vegada substitueixes les dades d'una manera diferent, perquè és més diferent. Diferent perquè és més diferent. Molt bé, Maxi, molt bé! I després això és al quadrat, que és igual a 81 més 4, i dona 85, que tampoc dona exacte. I això dona 9,22. I aleshores pues, la xica esta sí que aplega 9,22 metres. I aleshores se'n passa un poquet. Entonces, pues sí que aplega. I vaig a dibuixar la finestra. Tiri, tiri, tiri. I pues sí, sí que aplega a la finestra. I li sobren 22 centímetres. I pues... I ja, ja, ja. Ui, ui, ui.